Començarà d'allà que també hi haurà una prèvia al certificat, que també hi haurà almenys agrair especialment l'oportunitat de fer-ho. Jo volia fer, aprofitar aquest acte de comenda per fer un emplaçament. Un emplaçament després de tot el que hem escoltat avui, d'aquí 15 dies. D'aquí 15 dies, perquè d'aquí 15 dies segurament l'haurem publicat per fi en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya la llei dels drets i les oportunitats de la infància i de l'adolescència. Si tot funciona com és previst, d'aquí una setmana, el proper 12 de maig, s'aprovarà pel Parlament aquesta llei. I aquesta llei té molt a veure amb el que posem parlant aquí, que és la recerca d'intervenció i de protecció jurídica dels menors d'edat. No és una llei només dels menors desemparats, sinó és una llei de la protecció de tots i de l'exercici dels drets de tots els infants i adolescents. És una llei que tracta de recerca perquè precisament aquesta llei crea un centre de recerca en el mateix en el tractament infantil. Estableix aquesta creació com a òrgan de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i estableix que el govern tindrà d'establir quina és la seva composició i organització. És una llei de la intervenció i la protecció jurídica dels menors d'edat perquè per primera vegada una llei del Parlament de Catalunya té un títol exclusiu de protecció pública davant del maltractament, per tant, davant de tots els infants i adolescents que són víctimes de delictes i no únicament aquells que són objecte de desemparament. No anunciaré les 3 o 4 novetats, però sí que m'agradaria simplement donar una pincellada. En primer lloc, penso que a l'exposició de motius ja es diu algo que està en tot el que s'ha parlat avui. Tot i que l'exposició de motius, que suposo que ja recordarà el Tribunal Constitucional, no té valor de norma jurídica. Que és que davant del dret de l'Estat a castigar, davant d'aquest dret, està per sobre d'aquest dret, està el deure de protecció del menor, està en els drets de l'infant. Per tant, no podem, per exercir el dret a l'institut i el dret de castigar de l'Estat, posar o fer patir més el menor. Després també he de dir que aquesta llei, tot i que evidentment la Generalitat de Catalunya no té competències en matèria de penals o processals, sí que parla també de la legislació secundària i desenvolupa aquest principi. I també, com a pincellada final, dic que també incorpora la creació d'un servei d'intervenció especialitzada davant de les víctimes d'abusos sexuals. Té una mica de discriminació positiva respecte a aquest col·lectiu. I que aquest servei també s'ha d'agrair a la participació que va fer la Comissió Parlamentària de la Fundació Vila Moret i que si finalment, tal com està aprovat a la ponència, s'incorpora al text de la llei, per fi tindrem un servei d'intervenció i de detecció i de prevenció davant de l'abús sexual i no només vinculat a l'existència d'un procés penal, que està bé que hi hagi oficines d'atenció a la víctima als jutjats i que hi hagi equips especialitzats per detenir temes, sinó independent d'aquest procediment judicial. Per tant, simplement reiterar el meu emplaçament i no hi ha. Bé, bona tarda. Jo crec que ara ja és l'hora d'anar duent ja la jornada. Gràcies als pocs cas que es queden heroïcament a esperar que acabem. Jo volia dir molt ràpidament que els menors, els nostres menors, últimament estan constantment amb els mitjans. Hi ha un debat on surten els menors com a víctimes i com a agressors. Bé, potser ha sortit aquí en algun moment la violència juvenil, que és una violència circular, molts dels agressors amb els que treballem a la Direcció General de Justícia Juvenil han estat víctimes alhora. Ja els puc dir que les nostres xifres ens diuen que efectivament un 51% dels menors que cometen delictes més greus han patit mals tractaments a l'àmbit familiar, i això ja és una dada certa. Per tant, sí que sembla que aquesta circulació de la violència i aquesta repetició de models doncs, és així.
I també doncs, dir que últimament també s'ha sortit com a víctimes. Doncs una prova que els apuntaria, doncs, ahir va entrar amb el Congrés dels Diputats una moció urgent d'un determinat partit polític per modificar urgentment la llei de responsabilitat del menor per acabar amb, la, amb els delictes comesos per menors. Bé, a banda de com a víctimes, pels abusos i per als delictes dels que són víctimes i, de les, i dels delictes també com a autors, doncs també està constantment amb els nostres mitjans el sistema i el funcionament del sistema educatiu. Jo crec que hi ha una tendència molt important a simplificar, a fer lectures en blanc i negre de tots els, aquells temes que afecten a la seguretat i especialment amb els menors. Sempre es busquen solucions ràpides, solucions simples. Doncs buscar la modificació del Codi Penal, la llei de procediment del menor, ho ha dit abans el professor Tamarit, i és així. Però també hi ha molt poc rigor, eh? Hi ha molt poc rigor. Hi ha poc rigor, es demana mà dura, quan el que hauríem de demanar és treballar més durament amb els menors, amb tots els àmbits, treballar més durament també amb els menors, però també amb la delinqüència en general i amb els factors criminògens. I és per això, perquè hi ha molt poc rigor, jo crec que té un especial valor aquesta jornada que s'ha fet i aquesta sala concreta on el coneixement es posa en valor. Posem en valor el coneixement primer de saber, no només saber per saber, sinó saber també per actuar i per operar. El no coneixement no pot ser una excusa de la inacció i si coneixem encara ja pot ser que podem trobar menys excuses per mantenir-se en aquesta inacció. Crec que les jornades que avui s'han celebrat aquí doncs han estat molt interessants perquè tots els ponents que hi han participat han aportat dades, han aportat rigor i jo crec que han aportat una reflexió molt important que ens ha d'ajudar a prendre decisions en l'àmbit de la política. Per tot això, vull agrair especialment als organitzadors, a tots i a totes, vull agrair als ponents, especialment també a la universitat per deixar-nos aquesta magnífica sala, també als assistents sense els quals no ho podíem haver dut a terme i per l'interès que mostreu fins al final. I espero doncs, que tinguin continuïtat aquestes jornades i aquests debats perquè puguin enriquir-se i posar una mica de tranquil·litat i serenor al debat sobre la violència en general, sobre els delictes en general i especialment sobre aquells doncs, que afecten els menors. Moltes gràcies i bona tarda a tots. Gràcies. Bona tarda, li toca la pitjor part, és la última, però respecte a les persones que us heu mantingut fins al final i també en nom de la institució que represento com a Junta del Síndic per la Defensa dels Drets dels Infants, sí que m'agradaria dir unes breus paraules sobre quina és la funció del síndic en aquest àmbit preocupat i que ens preocupa tots que som aquí. Naturalesa de la institució és una institució que no pot substituir no substitueix a l'administració, és una funció de control, una funció de supervisió de l'activitat de l'administració i per tant des d'aquesta perspectiva és la que sempre el síndic actua i intervé. El síndic en aquesta matèria concreta té una llarga trajectòria de funcions i vull destacar i especialment l'actuació de l'any 2006, l'impuls de la revisió i signatura d'un protocol marc d'actuacions en casos d'abusos sexuals per tractaments greus a menors, que va reunir a departaments de la Generalitat, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la Fiscalia del Tribunal Superior de Justícia, de la nostra govern, per intentar trobar un marc de moment de referència, fixar les necessitats de millora, les sistemes de detecció, establir mecanismes de coordinació interinstitucional i sempre sobre la base del principi d'intervenció mínima. Aquest protocol crec que des del síndic va fer una valoració molt positiva i el que ha d'impulsar és la creació de protocols interns a l'hora de la coordinació interinstitucional, com segurament tots vosaltres sabeu. Només unes pinzellades sobre els casos i com actua el síndic, què ens arriba i com actua la institució de defensa dels drets, en aquest cas dels infants. Ens arriben casos molt ràpidament de maltractaments en l'àmbit familiar, també en l'àmbit escolar, també en l'àmbit de l'atenció, d'infància en algunes ocasions. Ens arriben casos com ens arriben, doncs ens arriben tant des del nivell de detecció com les persones que sol·liciten, els professionals mateixos que de l'àmbit escolar, l'Ocell i del Lleure, sol·liciten assessorament, informació, orientació,
i el síndic fa aquest assessorament sobre responsabilitats dels circuits de denúncia. També arriben en situacions ja que estan en fase de procediment, no moltes situacions que ens arriben de queixes, intervencions tardies, però que estan ja en l'àmbit judicial i la gent que no pot intervenir. Però que sí que, ja amb això acabaré, que sí que com a síntesi una mica de moltes de les recomanacions que fa el síndic i que ha fet al llarg d'aquests anys, doncs el que sí que demana és una, incorporar una actitud molt proactiva a l'escolta dels menors i a la direcció precoç amb els tractaments i dels abusos, en l'àmbit escolar, per exemple, que és un àmbit on es pot fer una primera reacció. Coordinació regular als serveis socials i de salut mental i infantil juvenil, major contacte amb aquestes especialitats en abús sexual i maltractaments infantils, els centres de referència, formació sobre signes i indicadors, que s'ha parlat molt aquest matí, d'abús sexual en diferents franges d'edats, informació sobre circuits, equips, serveis i institucions competents d'abús sexual, informació també, el que feia referència abans, a l'existència de protocols, que siguin coneguts i que siguin aplicats. Bé, no voldria estendre més, que estem bastant llançats, jornades, no hem pogut estar tota la jornada, però sens dubte per la gent que ha intervingut i per que se m'ha anat explicant, ha estat d'un gran interès. En definitiva, aquí clouem aquesta jornada. Felicito els organitzadors i també el públic per la seva interès i participació. Moltes gràcies.